qui, si no els millors perfums, poden presumir de guardar-se en petits espais. També els més poderosos verins tenen la propietat de conservar-se en porcions reduïdes. Ara s'instanten que un aroma vos conquereix i una idea vos mossega en convenciment. És hora d'obrir estat de ses essències i mostrar-vos una monumental proposta d'Opel, l'Adam. La companyia Teutona presenta la seva arma en la batalla del mercat urbà amb un model compacte que concentra en manco de 4 metres de llargària i 2 d'ample totes les virtuts d'Opel, enfortides per una maniobrabilitat màxima i que fa de la customització un valor ple d'autoritat. L'Adam ofereix 3 grans branques a partir de les quals cada client pot configurar de manera detallada fins en els mil·límetres la seva muntura. L'Adam Jam es dirigeix en el nínxol juvenil, reincidint en una proposta visual que la factoria Opel vol impulsar. Un capó curt, amb caiguda subtil, que estableix un perfil plenament identificable que vol ser icona. Colors vius i cridaners, però no histriònics, complementen aquesta versió. Camí diferent en què l'elegància clàssica sigui l'identitat del vehicle és Adam Glam, amb un sostre de vidre fixa i línia cromada interior com a element definitori. Ses llantes vintage de 16 polzades, retrovisors originals i uns acabaments mimats amb gust faran que conduir sigui un viatge en el passat més seductor en ple segle XXI. Però voleu fer una passa més en la intenció de rodar envoltats d'una atmosfera de pura competició? La resposta pot tenir la S de sí, i també la S que defineix el darrer Adam en compareixen al mercat. L'Adam S presenta una estètica lleugerament diferent a la dels seus germans, amb un frontal inferior modificat, taloneres laterals i un aleró més gran que el fan cridaner a primer cop d'ull. A l'interior podreu trobar pedals esportius d'alumini i un sostre que es pot personalitzar. Siga quina siga la vostra resposta davant aquestes propostes, totes ofereixen motors 1.2, 1.4 i 1.4 Ecotec Turbo, en el cas de l'Adam S. Aquest model també compta amb escavallatge més gran, 150, mentre la resta es mouen entre els 87 i els 100 cavalls de potència. Tots implementen tecnologia Ecoflex i Start Stop. És un projecte ambiciós d'Opel, que vol tenir continuïtat en els temps. Ja suma un parell d'anys d'existència i està la seva influència en el món de la competició. En Opel lluita per un espai que va creixent. Aquest model, de fet, ha estat la base per crear Sadac Rally Cup, un certamen monomarca de ral·lis que es disputa a Alemanya i que té molta fama en aquest país. Les especificacions tècniques que el configuren són les de la modalitat R2, destinada a muntures de tamany més petit respecte d'altres, però molt compactes i no exemptes de potència. Això fa que no quedin coixes a zones ràpides i superin revolts amb una tracció i adherència sorprenent. A Espanya també és en aquesta categoria d'R2 on l'Adam està sent molt competitiu. L'any 2014, Esteban Vallín va guanyar dins del seu grup 8 de les 10 curses del Nacional d'Asfalt
i aquesta temporada un cognom il·lustre ha reforçat l'equip. Ángela Vilariño, que després de mostrar cara d'ates talent del seu pare Andrés a ses pujades, ha format tàndem amb Sara Fernández, actual campiona d'Espanya de copilots femenines. La missió és que aquest menut gegant pugui entrar dins la llista de futuribles dels conductors que fan vida per la ciutat i necessiten una eina que els hi faci guanyar temps, però que generi satisfacció quan la veiem en moviment o estacionada. A Opel Adam, que ja podeu descobrir i provar Opel Isleña de Motores, a la Gran Via Esima del polígon de Son Castelló de Palma.